Ha estat pendent de l'última hora d'aquesta tarda a Berlín, la roda de premsa de Junts per Catalunya. Tornen a proposar Carles Puigdemont. Entén alguna cosa del que està passant vostè, president? Suposo que s'està guanyant temps, no? Com encara hi ha temps fins al dia 22, el problema és que mentrestant no tenim govern ni president, no? Carles Puigdemont? Jo crec que és això el que està passant, no? Si no, quin sentit té reunir-se avui per dir que ja es tornaran a reunir en una data més a prop del dia 22? Podríem tenir president i govern des de finals de gener i el 155 a la paperera. Hauria d'estar ja desaplicat el 155? Evidentment, si la majoria parlamentària que va guanyar les eleccions hagués optat per proposar un candidat viable, això que ells mateixos diuen viable, podríem tenir president, sí, a finals de gener s'hagués pogut tenir president i govern, i per tant, automàticament, el 155 deixa de tenir vigència. No? Carles Puigdemont no hi té dret a ser president? Bé, si tingués dret a ser president, suposo que, entre altres coses, els seus mateixos no haguessin proposat altres candidats. Suposo que hi ha algun problema, no? Entre altres, el que un candidat ha d'estar present per defensar el seu programa al Parlament de Catalunya, perquè ho diu l'Estatut i la llei de presidència, i també perquè un president, amb més raons, ha d'estar al país. Però ara s'ha reformat aquesta llei de presidència. Sí, però vostè sap, i jo, i ells també, i Carles Puigdemont també, que això és fer trampa, vull dir, no, ja sabem perfectament que aquesta llei serà recorreguda, que hi ha un auto del Tribunal Constitucional, que hi ha un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, el nostre, no els de Madrid, els no, que entre, i dels lletrats del Parlament, que diuen que això és absolutament inviable. No? I aleshores? Aleshores, la majoria independentista el que ha de proposar és un candidat que pugui ser investit, que tingui el suport d'Esquerra Republicana, de Junts per Catalunya, i que suposo que també miraran de que no tingui l'hostilitat de la CUP. No? I tenen la legitimitat per governar, van guanyar les eleccions. Jordi Sánchez, Jordi Turull no compleixen cap d'aquests requisits, tampoc. Bé, jo no ho dic jo, això ho diuen les lleis, les nostres lleis, i ho diuen els tribunals. Però ells, en aquest cas, no hi havia res que els impedís més enllà d'estar investigats, no? Si hi ha un auto del Tribunal Constitucional en un estat de dret, el que diuen els tribunals t'ha d'agradar o no, però s'ha d'acatar. Ara deia, aquí i a tot arreu. El 155, senyor Montilla, el 155 es va aprovar al Senat, vostè es va aixecar del seu escó perquè no va voler ser present en aquella votació. Va ser només un gest, aquell seu de sortir de l'hemicicle, o hi havia alguna cosa més al darrere? És a dir, vostè va lluitar amb el PSOE perquè no s'aprovés el 155 o es va limitar a aixecar-se del seu escó? No, miri, jo el que vaig tractar de fer, no només amb el PSOE, sinó també amb el propi president de la Generalitat, és de que el 155 no s'arribés a aprovar. I va estar en les seves mans. Jo dies abans, dos dies abans de la seva aprovació, vaig estar parlant amb ell. Sí, i el PSOE va presentar una sèrie d'esmenes. Si ell hagués convocat eleccions, el 155 no s'hagués aprovat o no hagués entrat en vigor. I evidentment, això comportaria, entre altres coses, vull dir, que si el convocava eleccions i no hi havia una declaració unilateral d'independència, ens haguéssim pogut estalviar el que hi hagi gent fora d'Espanya en aquest moment, i de Catalunya, i que hi hagi gent a la presó. Vostè va fer de mediador aquells dies? No, de mediador ho va fer molta gent. Jo també, jo vaig fer el que vaig fer. No pretenc tampoc arrogar-me cap representativitat més enllà de les coses que vaig fer com a expresident de la Generalitat, que crec que era la meva responsabilitat. Com vostè sap, el grup socialista va presentar una esmena perquè en el cas de que el president de la Generalitat convoqués eleccions, el 155 no entret, fins i tot en el darrer moment, que no seria d'aplicació. Aquesta esmena es va retirar després de que el Parlament de Catalunya, diguem, fes la declaració unilateral d'independència. O sigui, que es va estar fins al darrer moment.
I després d'haver fet algunes esmenes, no?, que va fer el propi grup socialista, entre altres coses, perquè el 155 no afectés, entre altres, aquesta casa. Segurament, si hagués afectat aquesta casa, no sé si estaríem avui aquí parlant. Vostè creu que li falta pluralisme a TV3? No, jo estic parlant de si TV3 hagués estat intervinguda per al 155, dic que segurament, que podria ser, que no sé, aquest programa és un programa nou, no és en posterioritat a l'aplicació del 155, que no sé si aquest programa estaria a la graella de TV3, no? No sé qui estaria al capdavant de TV3. Nosaltres vam defensar la no intervenció en els mitjans de comunicació públics de la Generalitat, i ho vam fer perquè creiem en que l'administració ha d'estar el més llunyana dels mitjans de comunicació, totes les administracions, totes. L'espanyola, tenim també un problema a Televisió Espanyola que tant de bo es pugui solucionar, que en aquest moment és una televisió que no és plural, com vostè sap. Hi ha totes les formacions polítiques, diguem que tenen un principi d'acord per fer uns canvis en el Consell d'Administració perquè sigui plural. No s'ha aconseguit. La pluralitat ha d'estar present en els mitjans de comunicació que paguem tots, i si ho paguem tots, tots els ciutadans han de reflectir una mica les diverses sensibilitats que hi ha al país. Ara parlava d'aquella declaració unilateral d'independència. Per vostè, allò va ser un cop d'estat? Miri, això d'un cop d'estat, les idees que tots tenim al cap quan pensem en un cop d'estat, pensem en el cop d'estat de l'any 36, no? El cop d'estat aquest fa molts anys, però altres que estan més propers, almenys per algunes persones de la meva generació, que va ser que vam viure, diguem, a la distància, però el cop d'estat de Pinochet a Xile. I és obvi que no té aquestes característiques de violència, d'ús de les armes. El que sí que té és una característica, que és el trencament amb la legalitat, diguem. I, per tant, té alguns elements que connecten amb els objectius d'un cop d'estat, però no té aquest element, diguem, tradicional que veiem en un cop d'estat tradicional, que tallen alguns teòrics com el Curcio Malaparte i tal, que és l'ús de la violència. En aquest cas no existeix. Un trencament de la legalitat, sí, però no un ús de la violència. I aleshores entén que s'acusi els dirigents polítics independentistes de rebel·lió, precisament agafant-se a la violència? No ara, ho he dit diverses vegades, que jo no estic d'acord amb aquesta qualificació que es fa, no? Perquè crec que hi ha un requisit que és el de la violència, que entenc que no es dona. Violència en el sentit més tradicional, vull dir, perquè avui de violència, com es parla de violència psicològica, de violència verbal, però de violència física, d'ús, diguem, dels instruments que té normalment una administració i, evidentment, un estat, aquest ús entenc que no es va fer, i per tant que aquesta qualificació d'aquest delicte no és l'adient. Ho vaig dir fa mesos, vull dir, o sigui, tampoc és una cosa nova. I quan es parla de presos polítics, vostè què n'opina? No, jo crec que hi ha polítics presos, no? Presos polítics, això ho ha dit Amnistia Internacional, que tampoc reconeix, com vostè sap, aquesta qualificació de presos polítics. Sí, però, per exemple, Gerry Adams, amb qui hem parlat aquesta setmana, sí que ho reconeix. Bueno, Gerry Adams és un líder... És una veu utilitzada en la política internacional. No, és un senyor que va tenir un determinat paper en Irlanda del Nord i en un conflicte molt determinat. I ha fet de mediador Euskadi, també. Tampoc ha fet de mediador entre una determinada gent, perquè, clar, quan es fa de mediador és quan les parts ho accepten i t'ho demanen. En el conflicte d'Irlanda del Nord, qui va intervindre? Va intervindre el primer ministre d'Irlanda, el primer ministre del Regne Unit, i després els partits, diguem, unionistes i no unionistes d'Irlanda del Nord. Aquí, en el cas de l'Euskadi, escolti, qui ha intervingut? Han intervingut els nacionalistes i els etarres, exclusivament. Això no és fer de mediador en un conflicte, quan només hi ha una part. Però sí que hi ha hagut mediadors internacionals i reconeguts. Hi ha hagut mediadors internacionals que s'arroguen un determinat paper, però un és mediador si les parts t'ho demanen.
El govern espanyol ha demanat a cap senyor d'aquest que sigui mediador. I no hauria d'haver fet? Les víctimes, jo no sé si ho tenien que fer o no. No, jo crec que aquí no hi ha mediadors. Hi ha uns senyors que han perdut una batalla, que són els etarres, que van causar molt de mal al país basc i també a Catalunya. A Catalunya va haver-hi morts. I ens hem de recordar de les víctimes d'Hipercor, de la caserna de Vic. En tindrem dues aquí assegudes d'aquí una estona. Hem de pensar en aquesta gent, també. La banda terrorista d'ETA ha perdut la batalla i el que intenta és netejar la seva imatge. I exclusivament per això ha muntat aquesta operació, per no admetre una cosa que és inqüestionable, que és la seva derrota. La seva derrota militar, diguem, i la seva derrota social, perquè al País Basc van perdre també la batalla, no? Jo li demanava pels polítics a la presó o els presos polítics, ja m'ha deixat clar que no considera que siguin polítics presos. Una altra cosa és que considero que no haurien d'estar a la presó, però avui això és... Haurien d'estar al carrer, esperant judici. Jo crec que sí, diguem, també no és la primera vegada que ho dic, no? O sigui que... crec que no és adient la qualificació del delicte de rebel·lió, la presó, en aquest cas, preventiva, com a mesura cautelar, crec que no és d'aplicació. Això no vol dir que els polítics, ja siguin consellers, regidors, alcaldes, diputats, estiguin per sobre de la resta dels ciutadans. I si hi ha fets que són delictes, han de donar la cara i han de rendir comptes davant de la justícia. Però això no implica necessàriament, en aquest cas, entenc, la presó preventiva. I en el cas de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, que no eren polítics? Bé, no eren polítics, polítics sí que ho eren, diguem. No tenien càrrec institucional, per entendre'ns. Jo crec que de política fa molta gent, que no necessàriament s'ha de tenir un càrrec institucional per fer política. Però en ells hi ha, a més, aquesta cosa afegida de que no tenien responsabilitats institucionals. Carles Puigdemont està a l'exili, segons vostè? No, a l'exili s'està quan en un país no hi ha llibertat. I si no hagués llibertat en aquest país, vostè i jo no estaríem parlant aquí avui. I aquesta casa no estaria funcionant. Siguem seriosos. Quan algú parla i tracta d'assimilar Catalunya a Turquia, en Turquia hi ha diaris tancats, televisions tancades, periodistes a la presó, milers de militants de partits opositors a la presó. Aquesta no és la situació. Aquí vostè i jo estem parlant i, de fet, el Parlament de Catalunya, miri, fins i tot ahir va aprovar una llei en contra del que diu el Tribunal Constitucional, en contra del que van dir la majoria dels grups de l'oposició i estan al carrer en aquest moment, no? Aquí també s'envia a la presó rapers per lletres de cançons, es retiren samarretes grogues, xiulets... Això és una altra cosa. Miri, jo el que sí que crec és que hi ha una certa deriva que no afecta només, en aquest cas, a Espanya, afecta a altres països de la Unió Europea també. Jo diria que podríem dir que a Occident, d'alguna manera, hi ha una certa tendència a uns certs tics autoritaris. Que, entre altres coses, suposo que tenen relació també amb aquesta tendència que hi ha d'un cert populisme. No creu que és cosa només del Partit Popular que està governant ara a Espanya? Evidentment que sí, però fixi vostè en altres països de la Unió Europea, Hongria, Polònia, el que està passant, no? Vull dir que també és preocupant. Jo crec que en aquest sentit, i no ho dic per justificar, jo crec que la llibertat d'expressió és llibertat d'expressió. I pots anar amb la samarreta que vulguis i pots cantar el que vulguis. Es pot xiular. Evidentment que s'ha de xiular si vols xiular. Jo crec que una altra cosa és si vols tenir una actitud de respecte cap als altres, cap als símbols dels altres. Jo crec que cal tenir un cert respecte, perquè a mi no m'agrada que xiulin. A mi no m'agradaria que xiulessin a l'himne de Catalunya ni a la senyera. I per tant crec que no s'ha de fer respecte a altres símbols, però dit això, per xiular això no considero que és un delicte en absolut. En els últims mesos s'ha criticat molt, per exemple,
la immersió, el model d'immersió lingüística. Ha estat un dels objectius del Partit Popular i de Ciutadans. Creu que amb el canvi de color que hi ha hagut a l'àrea metropolitana, abans era vermell, abans era socialista, ara és més aviat taronja, sobretot després del 21D, si hem posat Ciutadans, creu que s'està desmuntant una mica el model de país que hi havia? S'estan qüestionant estructures que abans eren intocables, com la immersió lingüística? Qüestionar la immersió hi ha formacions polítiques que ja ho feien quan jo era president. Repassi vostè les hemeroteques i veurà les preocupacions que tenia el senyor Rivera quan els primers mesos de control parlamentari l'any 2006-2007, de què preguntava, de què parlava, què li interessava? Era el tema lingüístic. El problema és que en aquell moment Ciutadans tenia 3 diputats. Era un partit minoritari. Ara no ho és. Ara no ho és. Aquest és un altre èxit del procés. És mèrit de l'independentisme? Jo crec que en part sí, i també de mèrit d'altres. Vull dir, no dic que sigui tot culpa de l'independentisme, però el cas és que s'ha aconseguit que un partit que va néixer fonamentalment per qüestionar, entre altres, el model lingüístic, el model d'escola, sigui el partit més votat i el partit majoritari al Parlament de Catalunya. No ho va ser l'any 2006, l'any 2010, que van ser les darreres eleccions a les que jo vaig ser candidat, van treure també 3 diputats, però després, paral·lelament al procés i a la crisi econòmica i a molts altres factors, no vull tampoc, a la crisi també dels partits més tradicionals, hem aconseguit això, que sigui el partit majoritari i que el país, el nostre país, Catalunya, estigui més dividida, però més dividit. Malgrat tot, jo crec que el model d'escola i el model d'inversió no perilla. Quan va començar aquell procés de Pau? Vaig formar part fins a l'any 2006, finals de l'any 2006, certament. Jo crec que sí, que segurament això avui no es valora massa, no? Quan es va produir l'alt al foc l'any 2011 i ara que s'ha produït la dissolució, té relació amb tota una feina que es va fer en aquell període, que, com molt bé deia Medina, es va fer amb una part de la dreta espanyola en contra, de manera molt activa. Senyor Montilla, preguntes dels periodistes que són aquesta nit al plató de preguntes freqüents. Comencem per Jonathan Martínez, si vols. Bona nit, senyor Montilla. Bona nit. Usted ha sido testigo del derrumbamiento electoral del Partido Socialista, el Partido Socialista de Cataluña. Es decir, en la época de Zapatero había 11 millones de votantes y ahora quedan poco más de 5 millones, es decir, la mitad. En la época buena de Maragall había más de 1 millón de votantes y ahora hay pues también la mitad. Y al mismo tiempo hemos visto un viraje en la política de alianzas. En su día el PSC apostaba por coaliciones con Izquierda Unida, confrontaba con el PP. Ahora está alineado con la derecha de 155, ha sostenido o ha permitido la investidura de Rajoy. Y el PSC ha hecho un viraje bastante parecido. Es decir, en su época había pactos con la izquierda catalanista, estaba Esquerra Republicana, estaba Iniciativa per Catalunya, y ahora vemos a Iceta en las manifestaciones de sociedad civil con Albiol y con Arrimadas. Mi pregunta es, ¿qué queda de aquel PSOE y qué queda de aquel PSC? Bé, el que passa és que les circumstàncies han canviat substancialment. El mapa polític és molt diferent. Hi ha noves formacions polítiques, certament que no només en l'etapa de Maragall. Després de Maragall, el PSC va seguir mantenint fins a l'any 2010 més d'un milió de vots. L'any 2008, sense anar més lluny, vostè recordarà que va ser les eleccions on el PSC va treure més vots i més escons a Espanya. El que passa és que, repeteixo, les coses van canviar per diverses raons que ara seria molt llarg d'explicar, per la crisi econòmica, evidentment, per la irrupció del populisme, no només a Espanya, sinó en altres països, per l'independentisme, en el cas de Catalunya, i això fa que tinguem ara un mapa polític absolutament diferent. Avui és molt difícil pactar amb determinades formacions polítiques perquè anteposen algunes a l'eix, podríem dir, nacional, a l'eix social. Jo vaig ser president amb els vots d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa per Catalunya Verds. Avui, segurament, això seria molt més difícil, no? M'imagino.
perquè els partits, com vostè diu, certament han canviat. Però això no vol dir que hi hagi un front i un altre front, diguem. Vostè diu que, efectivament, amb l'extensió del grup socialista es va prohibir la investidura de Mariano Rajoy, però suposo que també recordarà que el PSC, els diputats del PSC, no van tenir aquesta actitud i van votar en contra. El PSC, i jo no soc portaveu del PSC, no tinc responsabilitats institucionals orgàniques del PSC des de fa 7 anys, però el PSC no juga ni jugarà a conformar un front davant de l'altre, a fer més trinxeres, a trencar més ponts, sinó tot el contrari. I això és una tasca que és poc reconeguda, bastant desagraïda, segurament, però absolutament necessària si volem recomposar, si volem cosir. Una cosa que haurem de fer a mig i llarg termini a la societat catalana i a la societat espanyola. Manuel Manchón. Sí, bona nit, president Montilla. Bona nit. Jo li volia preguntar, clar, vostè, sent president de la Generalitat, va dir, va expressar aquella reflexió dient que hi havia una desafecció dels catalans respecte a la resta d'Espanya per la qüestió de l'Estatut, una sentència que va trigar, que s'allargava, que no hi havia manera que acabés sortint. Veient tot el que ha passat, pensa que segurament aquella desafecció ara s'ha establert entre catalans, si hi ha hagut una fractura interna de la qual no sospitàvem ningú en aquell moment, i si és així, com pensa vostè que es pot, a partir d'ara, superar una fractura interna que jo veig a Catalunya molt important? Bé, desgraciadament, quan jo parlava de desafecció no pensava en una situació tan greu com la que tenim, perquè, com vostè diu, no només hi ha una desafecció, una certa trencadissa de la societat catalana amb la societat espanyola, de les institucions catalanes amb les institucions espanyoles, sinó també una certa trencadissa aquí, a casa nostra. La societat catalana està dividida. O sigui, un vell lema, especialment del catalanisme polític, que era Catalunya un sol poble, avui és un tema que és un lema qüestionat. La societat catalana, el procés, entre altres coses, ha aconseguit això, no? Ha aconseguit dividir la societat catalana, erosionar la seva economia, que al final les institucions estiguin intervingudes, i també una cosa que és molt preocupant, que és reforçar el nacionalisme espanyol més ranci. El nacionalisme espanyol, el centralisme, el jacobinisme, és avui més fort a Espanya que fa un any. Això també és un mèrit del procés, no només del procés, també el que posa de relleu és la debilitat d'altres formacions polítiques, no? Entre elles les formacions polítiques, que el que volen és, pues, això, és no dividir, sinó que el que volen és tendir ponts, el que volen és qüestionar. Certament temps difícils per fer aquesta tasca, no? Ana? Buenas noches, señor Montilla. Yo siempre he tenido la sensación de que el expresidente Montilla calla mucho más de lo que habla, y no es una sensación solo mía, que es lo de menos, sino de gente que le rodea y que dice que es usted prudente precisamente por esa categoría de expresidente. Pero bueno, más allá de este comentario, que usted confirmará o no, me gustaría saber qué opina usted de la posible candidatura de Manuel Valls para el Ayuntamiento de Barcelona por parte de Ciudadanos, que al final fue un ex primer ministro francés del Partido Socialista, de Hollande. ¿Cree que esa baza podría haberla jugado el PSC? No, yo no creo que la hubiera podido jugar ni la debiera de haber jugado el PSC, ¿no? A pesar de que, como usted dice, soy una persona que miro de ser prudente, pero creo que a este respecto estoy seguro de que todo, y no ser portavoz del PSC, expreso lo que el PSC piensa, ¿no? Yo conozco a Manuel Valls desde hace años, ¿no? Él ha sido primer ministro francés, yo lo conocí mucho antes. Él no sería un buen alcalde de Barcelona. Primero porque no la conoce. Primero porque no sé si le interesa ser alcalde de Barcelona. Seguramente igual le interesan otras cosas, tener un determinado rol político.
absolutamente comprensible, ¿no? Cuando perdió las primarias dentro del Partido Socialista, cuando se comprometió a dar apoyo al ganador de las primarias y después decidió romper ese compromiso, y cuando ha acabado, pues como diputado no adscrito en la mayoría presidencial del liberal Macron. Yo creo que lo que mira de tener un papel en la política francesa parece ser que esto es complicado, y ve que esta es una posibilidad, pero yo no creo que le interese que él tenga un proyecto para Barcelona. A mí lo que me gustaría en las elecciones municipales de Barcelona es que lo que se discutiera es sobre proyectos para Barcelona, que por cierto hacen falta proyectos para Barcelona. No, no farà un porque meeting, hace no, mucho ara, tiempo. No, no, no faré un meeting, que pero falta molt per les eleccions. No, pero creo que hacen falta proyectos para Barcelona, bueno, y personas y candidatos que tengan proyectos para Barcelona, y creo que él no lo tiene. Tiene otros méritos, pero no creo que tenga este precisamente. Pregunta també d'Aurei Echarte. Sí, bona nit, president Montilla. Jo volia tornar a l'aplicació del 155. Hem sentit fa poc el delegat del govern espanyol a Catalunya, Enric Millo, dient, posicionant-se a favor d'una nova aplicació del 155 si hi ha un nou govern a Catalunya que puntualment o quirúrgicament desobeeix el que considera el marc legal espanyol, i també obrint-se a mantenir la intervenció de les finances de la Generalitat fins que no tinguin confiança, deia, en els nous gestors de la Generalitat. Ho dic perquè segurament si això passa, haurà de tornar a passar pel Senat. No sé si vostè seria partidari de tornar a aplicar quirúrgicament el 155, com preveu el PP, segons com es governi la Generalitat a partir d'ara, si es forma un govern efectiu, que diuen. Bé, jo és que no hagués volgut que s'hagués aplicat la primera vegada, per tant, una segona encara menys, no? Evidentment que això depèn de moltes coses, entre altres coses de si hi ha un govern a Catalunya que es dedica a governar, i es dedica a governar respectant la llei, respectant la Constitució, respectant l'Estatut, respectant les lleis catalanes, respectant la llei. Si respecta la llei, que és el que és una obligació que tenim tots, vostè i jo també hem de respectar la llei, els governs encara més. Si respecten les lleis, jo no sé, no crec que es tingui que aplicar el 155, que tingui el govern d'Espanya raons per tornar a plantejar l'aplicació del 155. I des del moment que hi hagi president i hi hagi govern, el 155 s'aixeca automàticament, perquè així ho diu, hi ha la previsió que va aprovar el Senat, aquesta que va aprovar el Senat, de la que jo no vaig participar, preveu això. Per tant, no crec que això sigui evidentment necessari ni sigui possible, però també depèn del govern que tinguem, no? I del que faci aquest govern. Que aquest és un dels problemes, segurament, per al que no tenim govern i president, perquè no es tracta de nomenar només un govern i un president, sinó per fer què? Per fer què? Més dies des? Tindrem un altre referèndum? Què farem? Per fer què? Aquesta és la gran qüestió que tindrà el govern, que jo espero que hi hagi govern i que hi hagi president o presidenta dins de poc, abans del dia 22, i que es dediquin a governar el país i a abordar els problemes que té la gent. Els problemes que té la gent. Catalunya necessita un govern i un president que es preocupi per els problemes de la gent, i per això cal, doncs això, que el Parlament, que són els nostres representants, el puguin investir abans del dia 22. Senyor Montilla, tenim el Maiol Roger puntualment assegut i puntualment preparat per fer el comentari de l'entrevista. Bona nit. Has viatjat molt aquesta setmana, sí? Un altre cop. Un dia puc venir? No ocupo espai, em poso ja el necessari, al costat de la pasta dents. Pots venir amb el Dau, saps que sempre portem un Dau. Sí, em poso dins el Dau i està bé, president. Bona nit, felicitats també per la seva renovació al Senat, que va ser ahir. Ja està, volia posar renovació i Senat a la mateixa frase. Bé, el to frenètic i trepidant, el que ens ha acostumat vostè en els últims anys, ha començat parlant de la investidura, parlant de per què Jordi Turull i Jordi Sánchez no poden ser investits. Ha dit, no ho dic jo, ho diuen les lleis. Jo diria més que ho diu el jutge Llarena, que interpreta les lleis com el meu gos interpreta la flauta màgica, és a dir, d'una manera personal. Després ha dit, si s'haguessin convocat eleccions, no hi hauria 155. Si aquesta frase l'haguessin dit els tres senadors del PP que van sortir a dir el contrari aquell matí que
vostè deu recordar, potser ara estaríem en un entorn diferent. Per cert, parlant d'entorn, m'ha agradat aquell moment de... Avui estem aquí gràcies en part a mi i a tota la resta de diputats del PSC que vam salvar TV3 de l'escabatxina. Pot contestar, esmena... si vol, senyor Montilla. No, en fi, vostè pot fer els comentaris xist, que vulgui, xist, però que diria... no li he volgut donar jo aquest sentit, ni molt menys. El que vull és apuntar una cosa que és veritat i com està als diaris de sessions i es pot veure, doncs, li animo a que els miri. Segurament així tindrà una miqueta més d'informació. És una lectura apassionant en els diaris de sessions. En tot cas, la propera esmena, aviam si ens milloren el càtering, també. Després, la frase xupito del dia és no són presos polítics, són polítics presos. Ha parlat de l'exili, diu que l'exili s'està quan en un país no hi ha llibertat. Crec que precisament Carles Puigdemont està a Berlín, perquè aquí no hi hauria llibertat. I ha parlat de Turquia, que diu no hi ha periodistes a la presó, aquí a Espanya. Li podríem preguntar a Javier Salutre, i els 7 anys que es va passar entre reixes al director d'Egin. No es tanquen diaris, també li podríem preguntar a Egin o a Egoncària. És veritat. Espanya no és Turquia, però Turquia funciona una mica com l'influencer democràtic d'Espanya. Més coses de les que ha parlat. Ha dit que el PSC no juga a fer de front d'uns i altres, que no està per trencar ponts. A mi aquella imatge fomentant la convivència a la manifestació de Societat Civil Catalana em va semblar una bona manera d'acostar-se a l'independentisme i de buscar refer aquesta fractura que hi ha. Ha parlat de catàstrofes que han passat amb el procés. El nacionalisme espanyol és més fort, Ciutadans és més fort. Jo li afegiria que el Madrid ha guanyat 3 Champions en aquests anys i va camí de la quarta, per desgràcia. Hi ha hagut coses bones. El seu govern del Dragon Khan és una bassa d'oli, si la mirem en perspectiva, gràcies al procés. I bé, acabarem amb una punteta, perquè vostè ha dit no hi ha hagut mediadors, perquè només hi havia nacionalistes bascos i etarres. Els mediadors hi són quan es vol solucionar un problema. I a vegades ni això, si no li podíem preguntar a Otegi i a Eguiguren. Quan el problema no es vol solucionar, els mediadors no serveixen de res. I suposo que Gerry Adams, quan sent que Rajoy diu que ahir no és un dia de celebració, es devia quedar més blanc que la família seva, la família Adams. Pot contestar, senyor Montilla, si vol. Bé, no, vostè té una determinada orientació i una determinada visió de les coses, no? Que no com tothom. No és la meva, per tant, què vol, que polemitzi i dialogui amb vostè? No sé. Això la Laura, que ens tallarà de seguida si em posem a polemitzar. Tampoc crec que sigui el moment, no? Vostè intenta fer una caricatura de les coses que està molt lluny de la realitat. Desgraciadament, hi ha molta gent al país que es deixa influenciar per això, per aquestes caricatures. Així ens van les coses. I desgraciadament no ens van bé, i desgraciadament no ens aniran bé. Tant de bo ens prenguem les coses més en sèrio, senyor Mayol. Senyor Montilla, per cert, l'he de felicitar, que és avi. Sí, des de fa 5 mesos. Què tal, Vicenta? Bé. Soc avi d'una nena, sí. El felicito. I és un pas important en la vida d'una persona. I tant que sí. Tu no ets avi, no, Mayol? Encara no, però vaja, em queden un parell de dies. Crec que una mica més, eh? Si em deixes fer un apunt, senyor Montilla, jo crec que l'humor és la millor arma cada dia davant de qualsevol problema. I seguiré fent les caricatures, si m'ho permet la Laura, perquè la caricatura sovint és la mostra més eficient de la realitat. Fas molt bé en fer-la. Saben què passa si... No, dic que no t'ho creguis, eh? Cada cop que t'aplaudeixen. A mi m'agrada molt que m'aplaudeixin, ja ho saps, però no m'ho creguis. Ja sé que això és el regidor, que li pago 5 euros i llavors ells venen tots comprats. Gràcies, Mayol. De totes maneres, serà millor que polemitzis una mica amb ell i no les gràcies, no? Això també. I tant. President Montilla, moltes gràcies per haver vingut al Preguntes Freqüents. Gràcies a tu i gràcies a tots vostès. Fem una pausa. I gràcies a tu, Mayol. I de seguida seguim, de seguida, per cert, en aquesta taula, dues...